Ara parlarem de quina és la situació dels presos i com ha canviat la seva vida en temps de pandèmia i de Covid. Ho farem amb la Mireia Balaguer, que és advocada penalista. Mireia, bon dia, benvinguda. Bon dia. I també amb el Mano Izquierdo, ell és treballador social i membre de les entitats catalanes d'Acció Social ECAS. Bon dia, benvingut. Bon dia. Com estàs? Bé, molt bé. Ara la Susana Ruiz deia, han viscut un doble confinament els presos, no? Per vosaltres, quin ha estat el principal efecte de la pandèmia sobre la vida dels interns, Mireia? És a dir, com els ha afectat el Covid en el seu dia a dia? Bé, el Covid els ha afectat d'una manera molt invasiva, igual que tota la resta de la societat, però amb ells doblement perquè estan sota la custòdia de la secretaria i de l'administració penitenciària i no poden decidir per ells mateixos. Clar, han hagut moltíssimes coses negatives per ells, com explicava la mare, aquesta tallada abrupta amb la comunicació amb les famílies, la no intervenció en els programes de tractament, la no sortida de permisos ordinaris autoritzats per un jutge, la restricció de les comunicacions inclús amb els seus advocats, perquè si bé és cert que nosaltres com a advocats teníem l'accés obert sempre a totes les presons, podia donar-se el cas que ha passat alguns companys que m'ho han explicat, arribar al centre penitenciari i l'intern està en quarantena, de manera que no el pots visitar. El Col·legi d'Advocats té habilitades unes videoconferències que ja existien abans de l'estat d'alarma, però es van reduir moltíssim els horaris, només eren pels matins, amb la qual cosa les possibilitats de comunicació es reduïen també al 50%. Infinitat de situacions que també el Manu ens podrà explicar. O sigui, que quadra amb aquesta definició que ella feia del doble confinament. ¿Es así, Manu? Sí, es un doble confinamiento en toda regla, ¿no? Es decir, son expertos en confinamiento, ¿no? Han salido muchos expertos hablando del tema de confinamiento en televisión y yo creo que nos hemos olvidado de unas personas, no solo las personas que están en prisión, sino las personas que están encerradas en otras instituciones, ¿no? De carácter cerrado, salud mental, tema de jóvenes, ¿no? Juventud. Y yo creo que es un tema que conviene revisar y preguntar, ¿no? Yo creo que el sufrimiento, apuntaba Mireia varios temas, pero claro, en el momento que ya están confinados por un tema penal, pero además luego llega esta situación y les alejan de las familias, ¿no? Sobre todo en la primera fase, porque luego el departamento sí que ha incluido medidas de reajuste, pero el primer mes fue muy complicado, ¿no? Las entidades colaboradoras que llevamos proyectos de tratamiento, de acompañamiento, entidades voluntarias que entran para hacer acompañamientos a personas que no tienen ningún referente, todo eso se paró durante el mes de marzo y abril, ¿no? Entonces, claro, la tensión, que ya es una característica de las prisiones, se incrementó mucho más, ¿no? Sí que es cierto que, en ese sentido, también el departamento, lo hablábamos antes con Mireia, ha actuado rápido, ¿no? Y, es decir, enseguida también se pudieron tomar qüestions, no? Sí, això és molt important, això que diu, perquè tot i les desavantatges del confinament, que són òbvies i que el sistema ha fet el que ha pogut, també és cert que van reaccionar molt ràpid i van augmentar molt els tercers graus, van passar d'un 24-25% a un 27%, però d'aquest 27% de persones en tercer grau, el 90% van passar el confinament a casa. Què vol dir? Que se'ls va aplicar un tercer grau molt més ampli que no requereix anar a dormir al centre penitenciari. Actualment hi ha 1.923 persones, que m'ho he pres de memòria, per dir-ho bé, que estan en 86,4. És a dir, el 86,4 ha passat de ser un 20% a quasi un 60%. Això és moltíssim. S'ha donat una oportunitat, ha sigut una decisió valenta i coherent amb la situació, perquè era o això o quedar-se dins del centre i no sortir. I ara quina és la situació? Perquè han passat molts mesos, ens hem remuntat al principi de tot, tu has parlat del primer mes, que va ser el més dur, evidentment, per la sorpresa, és a dir, tota la societat ens va agafar a contrapeu aquesta situació. Ara, quina és la situació? O sigui, quines activitats es poden fer ara a la presó, quines no? ¿Cómo ha cambiado la seva vida? Ha habido distintas fases, como decía antes. Sí que es cierto que desde el mes de abril-mayo todo el tema de tratamiento, de acompañamientos más a nivel psicosocial, emocional, todo esto estaba activado. Ahora, por ejemplo, ha empezado la escuela. Esto es algo en paralelo a lo que está sucediendo fuera de las prisiones. Y lo que sí que es cierto que hay mucha incertidumbre, porque también las noticias que llegan de fuera, que les llegan a los chicos de fuera, pues
incertidumbre, no saben si va a volver a haber un confinamiento más duro, si se van a restablecer los vis-a-vis. El testimonio que hemos tenido decía que en efecto a partir de septiembre sí que se empezaron a retomar los vis-a-vis, pero las comunicaciones, que hablamos de Cristal y hablamos de comunicaciones con familias. Los íntimos, por ejemplo, no se han retomado. Bueno, y están en una situación de incertidumbre todavía, ¿no? És a dir, se han cambiado cosas, se han modificado, però todavía... La Mireia ens ha dit que els advocats podíeu accedir Sí, a la presó lliurement sempre durant podem tot el accedir. temps, que va durar fins i tot, diguéssim, Sí, inclús durant el confinament confinament, més fase estricte, 0. fase 0 encara hi podíeu Sí, anar, podíem anar. Vosaltres com a entitats hi podíeu accedir o Sí, no? el primer mes de marzo, cuando salió el estado de alarma, hasta un mes después, hubo entidades que, o sea, todas nos quedamos fuera, digamos, trabajando desde casa, activando teletrabajo, que eso también es algo a decir. A nivel de entidades se ha hecho un trabajo brutal de activarnos y de ponernos en el momento, ¿no? Y en ese sentido sí que es cierto que a partir de abril parte de las entidades, no todas, pero parte de las entidades que gestionamos proyectos pues, clave se han entrado. I podem parlar una mica del perfil de presos que potser, per exemple, no? Com a entitat us ha fet patir més per la possible desatenció lògica que pot generar una situació de confinament com aquesta? O sigui, quin és el perfil de presos que potser ho han passat pitjor o que creus que, en fi, que us han fet pensar més que això havia de canviar o de millorar una miqueta? Hablar de perfil es complicado porque es un perfil muy heterogéneo. Yo creo que este es un primer punto, ¿no? Sí que es cierto que el tema de salud mental, personas con diagnóstico de salud mental o con no diagnóstico pero con rasgos, ¿no? Sí que es cierto que son personas que lo han sufrido mucho más. Y es un tema clave que yo creo dedicar al futuro también conviene revisar también. I luego también el tema de les persones amb addiccions a les substàncies tòxiques, clar, pensa que el fet de que es tallessin les visites va tallar l'accés de petites quantitats de drogues als centres penitenciaris i això va crear també una mica de síndrome d'abstinència i ara el que es pateix una mica en el sentit de que si torna a haver una entrada d'aquestes substàncies pugui haver morts per sobredosi, perquè aquest any hi ha hagut fins ara la meitat de morts per sobredosi que l'any passat, però ara si es fa un consum d'una forma no controlada després d'un temps d'abstinència pot provocar aquesta sobredosi. Lo que pasa es que en este sentido sí que se ha trabajado mucho durante el mes de agosto, tanto departamento como entidades, todo el tema de talleres y actividades, tanto individuales como grupales, para prevenir sobredosis, porque en efecto era un tema que preocupaba mucho, ¿no? Heu parlat de les classes, no? El 22 de setembre van començar les classes, a les escoles també van començar les presons. Quina importància té per al pres poder anar a fer una formació i què ha significat quedar-se sense, no? També m'agradaria saber si també tenen límits o tenen restriccions, igual que passa en l'ensenyament, en les aules, si tenen restriccions d'espais, etcètera. Pensa que a Catalunya hi ha centres d'estudis per adults, a 9 centres penitenciaris, que el 60% de la població penitenciària a Catalunya està seguint algun tipus d'estudi, que s'han mantingut, i això el Manu sabrà millor que jo, les videotrucades, videoconferències a partir del mes d'abril, sobretot amb l'ensenyament obligatori, i que s'han establert una sèrie de mesures per garantir la salut de tothom, amb un aforament del 50%, distància de seguretat, mascaretes per tots, alumnes i professors. Vull dir que s'ha fet igual que a l'escola, però s'han activat. Des del 22 de setembre fins on jo sé, s'han activat. Sí, están en marchas con una nueva normalidad, es decir, con aforos, con la educación y todo el tema de formación dentro de las prisiones es clave, ¿eh? Les matriculacions són les mateixes que en un curs, per exemple, com l'anterior, o han caigut el nombre de matriculacions? Claro, es decir, es distinto a lo que es medio abierto, ¿no? En ese sentido, claro, es decir, piensa que la escuela y todo el tema de formaciones es un tema clave en las prisiones, porque es una forma también de sacarlos del día a día, del patio, del consumo, de situaciones de soledad. Entonces, la escuela es clave. Entonces, me consta que hay las mismas matriculaciones o superiores. Clar, totes aquestes circumstàncies, conseqüències de la situació viscuda que esteu comentant, això mereix ara una atenció especial perquè no empitjori? És a dir, ara encara no ha passat la pandèmia. Llavors, tot el que s'ha après del que ha passat, creieu que és important ara posar-ho damunt la taula i dir això no pot tornar a passar? O sigui, què és clau perquè no torni a passar el que ha passat?
A nivell de... A nivell de la vida interna dels presos, a nivell de presa de decisions, què creieu que s'hauria d'apuntar ara mateix? De dir, no pot tornar a passar una situació d'aquestes. Bé, de moment l'estat d'alarma va acabar, però la pandèmia no ha acabat. I per això el departament el que ha fet ha estat mantenir aquestes persones, aquest article 86.4 els ha mantingut perquè no torni a passar haver de progressar tota aquesta gent a correcuita donada la situació de l'estat d'alarma. Això ha provocat que la Fiscalia hagi recorregut de forma indiscriminada tots aquests 86.4 perquè diu que el departament, quan ho va fer, va ser només per l'estat d'alarma i que era una situació provisional, que s'ha mantingut i en la majoria de casos s'ha ratificat aquesta situació. Però no va dir mai al departament, fins on jo he pogut llegir en les resolucions que hi ha, que això fos només per l'estat d'alarma, sinó per l'estat de la pandèmia, seguint la normativa de l'Organització Mundial de la Salut per garantitzar la seguretat i la salut d'aquests interns, que al final és una obligació d'ells i un dret dels interns. Per tant, aquí, és a dir, no s'ha de corregir res en aquest sentit de que aquest 27% dels interns ja estan fora de les presons, s'han ratificat aquestes situacions, tot i que la Fiscalia ho ha recorregut, els jutges de vigilància penitenciària s'estan pronunciant, però a poc, perquè jo crec que estan valorant cas per cas i estan esperant a veure si hi ha un segon confinament perquè no ens trobem que regressin a la gent i haguem de tornar a progressar-los. Per tant, en aquest sentit, que és molt, ja és un 27%, ja els tenim com a mínim des de fora ben encaminats, i el tema de les videotrucades i les comunicacions amb les famílies, que és el que deia el Manu, que potser va fallar més al principi perquè va ser una cosa que no s'esperaven, també ha vingut per quedar-se, no? El tema de les videotrucades. Això de les videotrucades té una doble lectura, no? D'entrada, un després, quan ho veu, diu com és que no s'hauria pogut fer abans. Però ens ha passat amb els immigrants, però més generalitzat. És a dir, aquí però ens ha passat moltes vegades, i en aquest programa que es diu Reset, que és allò de fer un reset, no? Sí, no, és veritat. Quan comentem coses que s'han fet en pandèmia, moltes vegades amb els convidats diem, i això per què no s'havia fet mai abans? Si això funciona molt bé, no? I amb els detinguts, de fer amb la videoconferència des de Mossos, tu des del teu despatx, el senyor Mossos d'Esquadra, és un tràmit que no declararà, es fa en 5 minuts, no hi ha desplaçaments, es més senzill. ¿Qué ha permès això de las videotrucadas, por ejemplo? Hace 15 días, precisamente, desde ECAS, la plataforma que represento, desde la Comisión de Ejecución Penal, organizamos una jornada virtual con familias, con internas, en este caso participó una interna de Barras, y con profesionales, ¿no? Y el público eran familias, profesionales, y las conclusiones, una era de estas, ¿no? Es decir, ¿por qué antes no se hacía esto, ¿no? Es cierto que es un instrumento que creo que se va a quedar, porque es muy útil, y además es que potencia mucho todo el tema de relaciones familiares. Pensemos que aunque haya vis-a-vis, que los familiares puedan visitar a las personas, hay personas que están lejos, están fuera de la comunidad autónoma, incluso fuera del país. Relaciones con los hijos, por ejemplo, que estaban totalmente cortadas, se pueden retomar a partir de ahí. Es cierto que eso tiene que ir acompañado de otras cuestiones. Es decir, después de una videotrucada, la persona que ha efectuado la videotrucada no se queda feliz y contenta exclusivamente, ¿no? Es decir, porque a veces pues, el sistema comunicativo falla, esto es algo que hay que mejorar, a veces se cortan las llamadas, es una de las conclusiones también que aparecieron en las jornadas, pero es cierto que, bueno, yo creo que de esta pandèmia tenemos que sacar qüestions i esta és una d'elles, no? I també se'ls han donat 80 minuts més per setmana per trucar, que també millor es queden. Bueno, son cuestiones a reflexionar y que en ese sentido nosotros como plataforma estamos en colaboración ahí con el departament para transmitirles todas las situaciones estas, ¿no? A nivell sanitari, la Covid ha impactat a les presons? És a dir, hi ha hagut molts contagis a les presons. Quines dades teniu? O se n'ha quedat més al marge del que es podia pensar? Les dades que jo tinc són al setembre, 150 interns i 198 funcionaris. Alguns hospitalitzats, però pocs. I aquestes dades coincideixen amb la teva apreciació també? Sí, ha habido una incidencia, yo como comentaba antes con Mireia, baja. Es decir, sí que es cierto que ha habido situaciones, pero bueno, ninguna grave, y en ese sentido yo creo que se ha hecho un buen trabajo de cortar, ¿no? Porque claro, hablábamos del COVID dentro de las prisiones no había COVID, es decir, estaban protegidos los propios presos ya solo por estar confinados, ¿no? Estar cumpliendo medida, no había, o sea, el eje de entrada del virus era a las persones que entrábamos cada dia, no? Sí, però per exemple, quan parlàvem de la situació dels presos, no? La consellera Esther Capella diu que hi ha d'haver menys gent a les presons, és a dir, clar, hi ha massificació a les presons, i a quines n'hi ha, i en aquestes massificacions és on hi ha el perill
que només per un sol cas hi hagi un contagi generalitzat, no? Clar, home, gent massificada estan, hi ha molta gent. Per això, vull dir que dintre de tot, per molt que, evidentment, hi estan confinats de per si, també sabem que hauria pogut ser molt pitjor, no? Sí. Dic jo, pregunto. Clar, sí, però si ells estaven a dintre, és cert que els funcionaris sortien i entraven cada dia. Sí, cert, jo també he pensat que podria haver estat pitjor. Podria haver estat molt pitjor. Los datos yo creo que son positivos dentro de la situación complicada, porque era muy complicado, ¿eh? Pensad que un brote de COVID dentro de una prisión, en un módulo, podía generar muchos problemas, claro. Es decir, de tensión, de salud, es decir, y en ese sentido sí que yo creo que se ha hecho un buen trabajo a nivel de entidades, de departamento, de colaboración, de cribar quién entra, quién no entra, de protocolos. Ha habido protocolos en ese sentido muy potentes ¿no? que han ido cambiando en función del momento y creo que sí. A nivel de masificación, yo creo que más, también lo reflexionábamos antes, yo creo que una de las cuestiones que tienen que venir para quedarse también es todo el tema de potenciar lo que es medidas fuera de la prisión. Muchas veces, la sociedad yo creo que esto a veces lo borra, la ejecución penal no solo es los centros penitenciarios, la ejecución penal es todo el tema de medidas que aquí tenemos, afortunadamente, en nuestro país, en nuestra comunidad autónoma, que podemos potenciar. Hablábamos del tercer grado 86.4, que era algo, bueno, que... És un tercer grau perquè ens entenguem, que vosaltres sabeu el que és el 86.4, però diríem que vol dir que la persona viu fora de la presó, pot tenir un cert control, una vigilància. Sí, el tercer grau és dormir 5 nits al centre penitenciari, sortir a treballar tots els dies laborables i el cap de setmana a casa. El 86.4 és el mateix, però sense pernoctar al centre penitenciari, amb l'obligació de pernoctar a casa teva. Alguns porten un control telemàtic que té un receptor al seu domicili on garanteix aquest receptor que la persona dormirà i pernoctarà al lloc on hagi assignat durant unes 8 hores. I així tens el control d'aquella persona, però no necessita el desplaçament, no necessita l'habitació al centre obert, on conviu amb, potser, 9 persones més i es va reduint els riscos. El tercer grau és el que tenen ara els presos polítics, Mireia? Sí, els presos polítics tenen... Els 7 presos que estan a la presó de Lledoners estan en tercer grau, el que passa és que el jutjat de vigilància penitenciària ha suspès l'efectivitat d'aquest tercer grau perquè s'ha interposat un recurs contra el mateix, però alhora la jutge ha confirmat el tercer grau que ha donat la secretaria. Llavors? Llavors, ella, per un problema tècnic processal, ha entès que a petició del fiscal havia de suspendre la seva pròpia decisió, perquè la Fiscalia ha interposat un recurs, però la seva decisió és que aquest tercer grau està ben donat. 7 tercers graus, ella considera que estan ben donats i estan suspesos, a l'espera que resolgui el Tribunal Suprem. Ja, però s'han endurit molt les seves condicions dins de les presons. Què vols dir que s'han endurit molt? Que són persones que podien gaudir d'un tercer grau i de cop i volta, i enmig d'unes condicions com les de la pandèmia... S'ha aplicat una suspensió... O sigui, encara és més dur. Sí, clar, perquè aquestes persones tampoc poden gaudir d'un 100.2, que el 100.2 vindria a ser el punt mig, l'híbrid entre el segon grau i el tercer grau, és un règim de vida que permet sortir a treballar, però al cap de setmana estàs a dintre, perquè estan classificats en tercer grau. Però després la senyora Bassa i la senyora Forcadell, que estan a la presó de Dones i a la presó de Figueres, el jutge de Barcelona, en el seu cas, ha entès que el recurs del fiscal no suspèn el tercer grau, però ell encara no s'ha pronunciat pel tercer grau. Ja. No sé si m'explico. Sí, t'expliques perfectament. Són d'aquests detalls processals que la població en general ens costa una mica d'entendre. És a dir, són dos jutjats que estan un davant de l'altre i un considera que el recurs del fiscal ha de suspendre l'efectivitat del tercer grau i el del costat considera que no. Qui sembla que no aniria a la presó, si es confirma, que suposem que sí, esperem que sí, vaja, 9:45, la sentència és el major dels Mossos, Josep Lluís Trapero, ahir la SER va tenir accés a la sentència, que s'ha de publicar d'aquí uns minuts, s'ha de fer pública, i l'absol. Mireia, aquesta notícia t'ha sorprès? Sí, home, clar, m'ha sorprès moltíssim. Jo, en el fons, me l'esperava per com va anar el judici, com havia anat tot el procediment. I des d'aquí aprofito públicament a felicitar a la meva companya, l'Olga Tubau, que és una gran professional. Però sí que me l'esperava, perquè a més hem de partir d'una premissa que és molt important. L'Audiència Nacional i el Tribunal Suprem són dos òrgans judicials completament autònoms, independents i que no queden vinculats. L'Audiència Nacional no té per què respectar tot el que diu el Tribunal Suprem, i aquest és el gran drama de les sentències contradictòries.
Ara bé, hem de veure què diu els fets provats, perquè no crec que diguin que no hi ha hagut aquesta sedició. El que m'imagino que dirà és que tot i havent hagut aquesta sedició, les persones que estaven acusades en aquest procediment no han participat activament, tal com deia la Fiscalia. Ara bé, també et dic, aquesta sentència absolutòria té un recurs que es diu recurs de cassació que va al Tribunal Suprem. El Tribunal Suprem tindrà l'última paraula. Però penso que una sentència absolutòria és molt difícil de modificar si no és via demanant la nul·litat del judici o la nul·litat de la sentència. Tribunal Suprem vol dir Marchena. Sí. Vol dir el jutge Marchena. Sí. Ell té l'última paraula. Sí. Però tu creus que igualment una sentència absolutòria costa de pensar modificar. que algú que si vols la pugui modificar? Si modifiques fets, has de demanar, insisteixo, la nul·litat de la sentència o la nul·litat del judici. I d'alguna manera aquesta sentència afecta la situació d'altres processats o fins i tot condemnats o pot arribar a posar en qüestió, no vincular res? Molt bé. No sé jo si tota la qüestió que hi hagi presos polítics, la qüestió de... ha posat de fet les presons molt més d'actualitat i s'ha parlat molt més de la situació dels presos, de la situació de les presons, i això a vegades ho havíem... Sí, ho havíem comentat, no? Ha estat una conseqüència directa que aquests debats hagin estat molt més generalitzats. Desgraciadamente, tiene que ser... Desgraciadament, però hi ha una part positiva. Tu que entres a les presons i que treballes, i que esteu en la vostra associació allà, de dir, com a mínim el nostre dia a dia, la nostra feina, les nostres denúncies, les nostres situacions tenen més visibilitat. Sí, yo creo que en ese sentido sale más en los medios, ¿no? Y provoca, por ejemplo, que hoy no podamos venir aquí a explicar ciertas situaciones, ¿no? Creo que es una oportunidad también y que creo que debemos también visibilizar, porque el tema de la ejecución penal es un tema bastante olvidado, yo pienso, ¿no? Y que desgraciadamente hay que... Coincidim? Sí, tant. Les persones internes als centres penitenciaris són sempre les grans oblidades. Inclús hi ha el malentès de que ni tan sols tenen dret a vot. Per tant, els polítics no els interessen i no és veritat. Doncs d'un moment a l'altre s'ha de fer pública la sentència. Encara no ha estat així, ara passa un minut de 2:15. Bé, esperem que no triguin gaire més. Yo añadiría a lo que decía Mireia también, otros grandes olvidados son las familias. Yo creo que también en ese sentido Susana aparecía en el testimonio, ¿no? Sí. En esta jornada que hicimos desde ECAS, creo que salió también como objetivo de futuro y de reto crear un espacio de interlocución entre el Departamento de Justicia, entidades, colaboradoras de voluntariado y familias para poder vehiculizar también las quejas y sugerencias que las familias tienen, que son muchas. Que també cumplen su condena. Gràcies a tots dos per haver-ho comentat amb nosaltres avui.